Òmnium Alt Penedès i l'Institut d'Estudis Penedesencs faran del 4 al 6 de novembre una sortida a Mallorca per conèixer la figura de Ramon Llull i aprofundir amb una mica més de detall en la seva vida i obra. Les dues entitats animen als seus socis i a totes aquelles persones interessades en aquest escriptor a fer la seva preinscripció abans d'acabar aquest mes d'agost per poder planificar la sortida. Durant el viatge, els participants comptaran amb l'acompanyament de guies professionals a l'illa Balear per dirigir les excursions a Randa i Valldemossa, espais de retirada de Ramon Llull i la ruta Llull per la mateixa ciutat de Palma. El preu d'aquesta escapada serà aproximadament d'uns 350 euros per persona. El preu inclou tots els desplaçaments, autocar des de Vilafranca, sortida de Vilafranca, trasllats als hotels, aeroports, hotels, visites a Randa, tot. Està tot inclòs, és a dir que hem trobat unes possibilitats i unes ofertes molt interessants i pensem que tots els que són entusiastes no s'ho poden deixar perdre perquè serà una oportunitat d'arribar més enllà del que és habitual de Llull, conèixer els seus espais. Més que res, el que em queda és animar els socis de l'Institut d'Estudis i de l'Òmnium Cultural, que molts els tenim compartits, tenim socis compartits, però que s'animin a venir. L'únic problema és que estem a ple d'agost, en plenes vacances, però que necessitem un petit esforç perquè necessitem que ens digueu si esteu interessats en poder venir i s'ha de fer una part de l'aportació del pago de la sortida. Per poder fer el viatge caldrà que hi hagi un mínim de 30 persones inscrites. Les persones que hi estiguin interessades poden demanar més informació o fer una preinscripció a altpenedès@omnium.cat o bé a secretaria@iepenedesencs.org. La sortida de cap de setmana és un dels molts actes que han preparat des d'Òmnium per aprofundir sobre la figura de Llull en el 700 aniversari de la seva mort. La taula rodona d'adaptadors del passat mes de maig o l'exposició que ha acollit la Biblioteca Torres i Bages són alguns exemples. Però, per exemple, el fet que hi hagi hagut moltes reedicions del llibre de les bèsties adreçades a tota mena de públic i que molts il·lustradors d'estils diferents hi hagin participat, vull dir que sí, una mica teníem la idea de que era un autor al qual no es donava prou importància, perquè tenia en compte que sí que va ser l'autor més influent de tota la història de la literatura catalana, i en canvi després a l'hora d'anar fent les activitats hem vist que no és cert que estigués tan oblidat, sinó que hi ha hagut un interès en general per part del públic en totes les activitats que hem fet. Des d'Òmnium es plantegen pensar algun eix temàtic cultural de cara a l'any vinent donats els bons resultats que ha tingut la celebració de l'Any Llull a la comarca.